Neo. Linya, un homo sapiens de 14.000 anys d'antiguitat. El Prepirineu de Lleida conserva nombrosos vestigis que permeten albirar com va ser la vida dels homo sapiens al nord-est de la península Ibèrica, fa entre 35.000 i 10.000 anys. Un dels jaciments més importants per estudiar aquests caçadors-recol·lectors prehistòrics és la Cova Gran de Santa Linya, al municipi de les Avellanes, un abric que va ser descobert l'any 2002. Els arqueòlegs que treballen a la Cova Gran han recuperat al llarg dels anys nombroses eines i objectes de guarniment personal que van elaborar. També han pogut identificar les zones on vivien, on van deixar molts fogars, i entendre l'entorn ecològic en què es movien. Però fins ara no havien descobert cap resta òssia d'aquells primers humans moderns que la van habitar i que van deixar tants senyals de la seva cultura. Investigadors del Centre d'Estudis del Patrimoni Arqueològic de la Universitat Autònoma de Barcelona han fet una troballa excepcional a la Cova Gran de Santa Linya, les restes d'una Homo sapiens que va viure fa 14.000 anys. Els treballs de camp de l'any 2020 van permetre documentar una falange humana i posteriorment hem pogut excavar pràcticament un esquelet sencer d'una dona que l'han denominat Linya, la dona de la novel·la. Linya era una dona adulta, possiblement de mida petita, que va morir fa entre 14.350 i 14.100 anys, un període que correspon al Paleolític Superior Final o finals del Pleistocè. Els arqueòlegs han pogut recuperar dos fèmurs, un d'ells connectat a la pelvis, així com ossos llargs de les extremitats superiors i inferiors, metapodis i falanges disperses. També, tot i que en menor mesura, fragments de crani, vèrtebres i costelles. Un conjunt d'ossos que confien que aportaran informació molt valuosa de les primeres poblacions d'Homo sapiens dels Prepirineus orientals. Quan trobem restes humanes en un jaciment arqueològic, ens permet conèixer que el més important és les persones, és a dir, el protagonista que va generar tota aquesta cultura. Aquest protagonista pot ser estudiat des del seu tipus d'alimentació, és a dir, de què s'alimentava, fins a estudis de tipus genètic que ens estiguin indicant quines són les línies genètiques més rellevants amb aquestes cronologies de 14.000 anys que ens trobem en el continent europeu. Les restes de Linya també permetran estudiar aspectes relacionats amb la seva mort. Les van trobar en un lateral de l'excavació, a 2 metres sota terra, en un receptacle natural delimitat per varis blocs de grans dimensions caiguts de la visera de l'abric. El cos de la dona es va dipositar al terra en posició de cúbit supí mirant a l'aire de manera intencionada. L'estudi tant de les restes de la Linya com de tot el conjunt de dades que estem extraient a l'excavació segurament ens aportarà un coneixement més precís a l'hora de determinar quines van ser les causes de la seva mort, així com el significat de que apareguin aquestes restes en un lloc que van passar, que no pensaven que trobarien aquestes. En l'espai en què va aparèixer Linya s'han trobat abundants restes lítics, fauna i carbons que assenyalen el seu ús com a lloc d'habitatge. Però el llit sobre el qual es va col·locar el cos no s'han recuperat aquest tipus d'indicadors. L'equip de recerca investiga ara possibles elements d'aixovar funerari, pràctica habitual en els enterraments d'Homo sapiens, i analitza microresidus recuperats del terra que podrien aclarir si el cadàver estava cobert amb pells o fibres vegetals, que justificaria la intenció de dipositar el cos sense que hagués estat necessari excavar un espai funerari. Les restes humanes a la península Ibèrica del període en què va viure Linya són molt escasses. La dona de la Noguera obre una nova finestra per apropar-se a les circumstàncies de la seva mort, però també a la seva vida i la dels seus contemporanis a la regió. I alhora seran una peça clau per conèixer l'anatomia i el patrimoni genètic de les poblacions de caçadors-recol·lectors del final del Pleistocè del nord-est peninsular.